El còmic en català està en ebullició i Mataró ho ha posat en valor aquest dissabte en un acte que va reunir diferents editorials i llibreries de la ciutat. Aquesta iniciativa de Plataforma per la Llengua té com a objectiu donar visibilitat a les noves propostes en català en el món del còmic i la novel·la gràfica. Els organitzadors i voluntaris de l'acte destaquen el bon moment que està vivint el còmic i desitgen també poder repetir aquesta cita en pròximes edicions. S'han duplicat, o perdó, decuplicat les traduccions de manga, de còmic japonès, en català. Vull dir que hi ha una certa ebullició editorial i segells petits, i que sempre han estat, però també segells grans com Panini, Norma, Planeta, que estan començant també a traduir i publicar molt en català. Segons Jordi Francesc Jiménez, voluntari de Plataforma per la Llengua, és més que necessari que es facin aquest tipus d'esdeveniments en ciutats com Mataró per poder així impulsar el català. És una ciutat particularment... una problemàtica particular amb el tema lingüístic, perquè hi ha molta gent nouvinguda que no té un contacte normal, regular amb el català, per desgràcia, sinó que hi ha un dèficit d'aquesta visibilització i d'aquesta interacció amb el català. Des de les 10 del matí fins a les 11 de la nit s'hi van fer tallers, xerrades i també hi havia algunes paradetes de venda de còmics, això sí, emmarcat en un segon pla. Els organitzadors destaquen, sorpresos, la gran afluència de mataronins i mataronines que van venir a la primera diada del còmic.